Guàrdia Civil ha detingut un home a l'aeroport d'Alacant acusat de matar la seva dona. Volia fugir al seu país d'origen cap a l'Equador. Va ser a nit, quan el començaren a cercar, després de trobar el domicili familiar a Torre Pacheco, Múrcia, el cadàver de la seva dona. Segons fonts de la investigació, fa 10 anys es va dictar sobre el detingut una ordre d'allunyament per violència en l'àmbit familiar. Si es confirmés aquest cas de violència masclista, es tractaria de la víctima número 995 a Espanya des del 2003.